L'artista Roser Udover ha estat la protagonista d'aquest mes de desembre d'Estudis Oberts i per això aquest cap de setmana ha obert el seu estudi per tal d'ensenyar als visitants tot el que està creant a dia d'avui. Dissabte al matí es podia visitar el seu taller al Forn de la Calç de Calders, on es poden veure de primera mà l'entorn natural i les matèries primeres que utilitza per expressar-se. Gairebé tots els artistes, el seu estudi és un santuari, és un lloc privilegiat, on la majoria de les vegades no deixen entrar la gent o la gent entra de forma accidental perquè en un moment donat doncs, vol anar a veure l'artista. El fet d'obrir-lo és com donar a conèixer la interioritat de cada un de nosaltres, no? I a més la cuina, aquella fórmula que fas, com t'estàs preparant per una exposició, quins seran els pròxims passos o què és allò que t'ha quedat, no? Aquest és com deixar que el públic sigui un investigador, una persona de gran hermano que entra al teu estudi i t'està fisgoneant, no? I per això a vegades no ens agrada. Però ens hem fet la voluntat, a més, és una voluntat una mica reivindicativa. Estem reivindicant més espais expositius. Ella no serà l'única, perquè alguns artistes de l'associació obriran les portes dels seus tallers durant els caps de setmana i dies festius, tot plegat amb l'objectiu que la gent conegui la feina que fan i, sobretot, a on la fan els artistes de la Catalunya Central. L'Associació d'Artistes Visuals de la Catalunya Central fa un primer experiment, un assaig, que és aquesta obertura dels estudis. Els estudis dels seus socis, però la idea és que a la primavera aquests estudis es tornin a obrir i més amb diferents autors i autores que no tots siguin associats i associades. La idea és perquè, per una banda, hi ha un dèficit bastant important d'espais expositius a la Catalunya Central i això ens obliga doncs, a cercar noves formes de fer arribar al públic les nostres obres. A la vegada també és una voluntat de cercar nous públics, aquella gent que doncs, no té costum d'anar a galeries, fer arribar aquesta iniciativa des d'un punt més directe. En el seu cas, la seva nova obra tracta sobre els límits a través dels colors de la calç i l'argila. La mostra es podrà veure fins al 31 de març.